Dissabte 12 de juny del 1900. Em llevo. Deuen ser les 10 del matí. Des de la meva habitació veig els jardins de la meva casa d'estiu. M'agrada tant el verd de fora. Dissabte 12 de juny del 1900. M'aixeco. Són les 5 del matí. Tinc pressa. He de vestir a les criatures. He de fer l'esmorzar i el dinar per tots. I hem d'arribar a les 6 a la fàbrica. Abans d'anar a esmorzar al jardí, me'n provo els vestits. Acabo escollint el blau que em van regalar els meus amics de França. Mentre em poso les joies, la criada em fa un recollit amb una cinta de seda rosa. Em fa conjunt amb el meu color de pell. Avui me n'aniré a la platja. Fa bon temps. Anem caminant cap a la fàbrica. És un camí una mica llarg, però es fa distret parlant amb les companyes. Pugem al carrilet. M'agrada parlar amb les amigues de les tendències que es porten a la capital. A la fàbrica anem totes amb el cabell recollit, perquè no se'ns enganxi a les màquines. Estem moltes hores de peu i el soroll és eixordador. I som molta gent en un lloc molt petit. Fa bon dia. El mar està tranquil. Tothom llueix un somriure a la cara. Una amiga ens ha explicat que el seu marit s'ha inscrit en un sindicat. Estem cansats de treballar tantes hores i cobrar un sou tan baix i amb condicions pèssimes en el que els nens pateixen molt. L'aigua està fresca. Només deixo que m'arribi fins als genolls. És el meu primer bany de l'any. Aquí el temps sembla que passi més ràpid. Les criatures juguen amb la sorra. Alguns nois remen i d'altres juguen a tirar pedres. Després de 12 hores treballant, me'n torno a casa. Per sort, demà és diumenge i podré anar als rentadors. Allí em podré oblidar de la fàbrica mentre netejo tota la roba de la família. Un cop arribo a casa, em poso a llegir. Tinc molt de temps mentre els criats em fan el sopar.